Som la colla de docents de la Universitat de València i bé, volia fer una xicoteta rectificació al programa perquè ara anem a interpretar la marxa mort als amics i l'autor és Xavier Richard, encara que així posa José Insa, que sí que és veritat que té un pas doble del mateix nom, però en este cas anem a fer la de Xavier Richard. Bé, continuem en el programa, espero que us agradi.
nadie con paso más firme habrá pisado la tierra. Nadie habrá habido como él en el amor y la guerra. Sobre la tierra y el patio, las torres de Valvanera y aquella muerte casual en una esquina cualquiera.